When it comes to this building, this particular building, this was sort of a summation of all the experiments of years. Here you see the effect of the light on the building itself and the court, how much it adds to the liveliness of the building, to really have these spaces, these green glazed spaces, where the sunlight comes right into them. And from here again, the light in the background, where you see the city beyond. This is a special room in the building that contains the collection of Joan Prats, who was a great friend of Mirò's and mine, and very directly linked to all the modern art movements in Barcelona. And this building here is really a result of his dreams. Some things that we discussed together for many years, how it should be. And then the moment came, never expected, that Miró became a very, very celebrated, internationally well-known painter, and that the prices in painting went up. And we found that together, the city and Miró give birth to this building, and this is thanks to Prats's initiative that this building came to life. La Casa Blau, a Sant Andreu, el dispensari d'obertures de treball, el Camp de Treball. La idea de la creació de la Fundació Joan Miró ve de tot allò que Miró i aquest grup d'amics que també van participar a construir la Fundació Joan Miró havien fet a Matlan als anys 30, abans de la guerra. Jo crec que hi havia un desig d'apertura i la dictadura estava clar que no podia durar per sempre, no? I que a Barcelona s'obrís internacionalment, que tingués un museu d'art contemporani, era una necessitat. I de fet, Miró només va reservar com un parell de sales a la seva obra. La resta del museu era per exposar obres d'altres artistes. Va ser un moment cultural molt potent, però que la idea que tenien de modernitat els artistes, el que tenien cert Prats, Miró, jo crec que era molt semblant i, de fet, compartien una manera de fer i d'entendre l'art i la cultura molt semblant. I això també els feia ser amics, no?
Jo contemplava per la Fundació Joan Miró, a part d'aquestes sales d'exposicions on es pogués veure art contemporani, doncs un centre d'estudis en el qual hi havia una bona part de la seva obra preparatòria, no? I això seria l'arxiu de la Fundació Joan Miró, que compta amb més de 8.000 dibuixos, o vora 8.000 dibuixos, de totes les èpoques, des que era petit, des que tenia 8 o 9 anys, fins al final de la seva vida. Va començar amb llibres que només els acoloria i va acabar només treballant amb bolígraf. És molt interessant també veure tota aquesta evolució. Durant molts anys l'arxiu havia estat en un altre espai, no? en aquesta part ampliada. Ara veiem que realment té molt de sentit que l'arxiu torni a aquesta ubicació original. Des del primer moment va tenir forma octogonal. Per memòria d'altres projectes de CERC, com és el cas del Carmel de la P, aquest octògon fa exactament 219 metres quadrats. No. Després això donava un metratge que podia funcionar, no se sabien encara en aquell moment els mobles, per l'arxiu de gravats, que ja se sabia que hi hauria un arxiu, però també hi havia, en el futur, va arribar a poc, la seva biblioteca personal i, com saps, tots els quaderns. Sí. I, de fet, la biblioteca, l'auditori, d'aquesta manera estaven previstos des de l'inici per a aquest espai. I també l'arxiu. Sí, l'arxiu, òbviament, no necessita alçada de sostre, no necessita llum natural. Però la té. Sí, les finestres. Finestres que tu saps que coincideixen amb els punts cardinals. Sí. Per tornar als orígens hem de fer alguns canvis. Busquem la manera de fer aquests canvis de la manera més invisible possible, de la manera més discreta, més respectuosa amb l'arquitectura original, perquè també aquesta sala té una presència arquitectònica molt important, de guardar això, però al mateix temps també tenir en compte les necessitats actuals i les necessitats futures. Sí. Veiem diguéssim, el corredor d'entrada, que té unes portes que no seran només tallafocs, estaran plegades, per tant hi haurà la visió. Llavors, aquí s'ha fet una mampara de vidre sòlida i vidre, de manera que es creï aquest espai trapezoidal, que seria el que teniu previst, que pugui entrar al públic i, per tant, s'hi puguin posar vitrines i exhibir tot el que parlàvem del material, d'aquest tresor que la recerca ha anat valorant. Després, per visitants ja amb control, tenim una àrea amb taula per treballar, per fer recerca, per fer fotografia, per fer controlat. I després el Santa Santorum, que aquest sí que ja és arxiu de màxima seguretat. Molt bé. D'aquesta manera realment podem crear aquests 3 espais amb 3 nivells de seguretat. Tenim una col·lecció tan important, de tantes obres, de 14-15.000 obres sobre paper que estan protegides allà, però que podrem compartir amb el públic. Penso que aquí també tenim segurament un petit canvi de funcionalitat. Sí, efectivament. Jo veig que, com que també la col·lecció ha anat incrementant-se i s'ha anat fent molta recerca, heu fet molta recerca, molt interessant, l'equip i demés, doncs clar, ara arriba el moment
que lògicament al públic se li ha de donar un tastet d'això, se li ha de donar una participació. Per tant, té molt sentit repensar l'arxiu en el mateix indret, però amb una mica més de sofisticació, és a dir, de complexitat. Aquestes formes de l'edifici són molt diferenciades, la part expositiva és molt baixa i té un pati interior que representa que és el cor de l'edifici i de la mateixa manera que el cor de l'edifici és el pati central, aquest altre edifici, que és la torre octogonal, representaria el cervell d'aquest edifici. I en el cervell, com en les persones, s'hi concentra el coneixement. I en aquest programa que hi ha dintre d'aquesta torre hi trobem la sala de l'auditori, al mig hi trobaríem a la planta del mig l'arxiu de paper i a la planta de dalt de tot la biblioteca. Vosaltres heu estat alguna vegada al monestir de Poblet? Sí. Per exemple? Sí. Al monestir de Pedralbes? Sí. I el, com es diu aquest? El de Sant Cugat. I el de Sant Cugat. Sí, també. Doncs és un tipus d'arquitectura que ja veieu que trobem en molts edificis tradicionals de l'arquitectura catalana. Són conservadors restauradores especialistes en material d'arxiu i en documents. I entre totes quatre, doncs, la nostra feina és fer una desinfecció preventiva de tota l'obra que hi ha a dins l'arxiu. I aquesta feina consisteix en aspirar al voltant d'unes 18.000 peces per tal de que durant el trasllat que es durà a terme entri tota l'obra neta a l'arxiu nou.
més a més, s'està fent una feina de substitució de totes les proteccions antigues que hi havia de paper per proteccions noves, fetes amb material de conservació, que això vol dir que han de ser amb un paper que sigui neutre i que, a més, tingui una reserva alcalina. I a partir d'aquí, aquestes proteccions es retornen al personal de la Fundació, que és l'encarregat de marcar aquestes proteccions noves amb el número identificatiu de cada una de les peces. 12.797. 12.799. És la primera vegada que toco un arbre des de dalt. Molt bé. Això no és normal, no. Normalment estan més alts els arbres que nosaltres. Aquestes línies d'aquí, Sí. Això d'aquí què és? Aquesta línia, per exemple, és una de les fustes. Ah, molt bé. És a dir, entre aquesta línia que estàs tocant, Sí, aquesta. aquesta i aquesta d'aquí, Sí. és el tamany que té una fusta horitzontal. Però aquesta és diferent d'aquesta, aquesta sobresurt més Sí. que aquesta. És que us heu d'imaginar com quan apretes una pasta i sobresurt del motllo. Es queda irregular. Això que has dit del cerc, que estava, però mentre ell estava a l'exili ja s'estava construint l'edifici? Sí. O sigui, ell portava l'obra des de l'exili? Sí, hi ha un llibre amb les cartes de Miró i Sert. So that is they're very simple materials and they repeat all along. One of the things is because we really had no more money to do anything else, and one thing we didn't want to sacrifice was the spaces. The proportions of the spaces and the volumes, and that's the thing we really didn't want to compromise on.
special part of this building are the courtyards and the garden. This feeling that you can go outside and there's this contact with nature. And also what's very important in my mind is that the works of art are displayed in nature, in a natural background. Estar aquí en la montaña de Montjuïc, rodeado de parques, naturaleza, es algo que me ha gustado desde el principio. Con estos 20 años que llevo aproximadamente en el servicio, bueno, mi relación con este edificio y con este entorno es muy especial. Incluso el color que predomina en todo el edificio, este color claro, es algo que es, bueno, entre otras muchas cosas, motiva estar aquí. Cuando tuvimos el confinamiento todos, cuando el COVID, podías pasar el rato ahí en la puerta principal mirando la calle, intentando te distraer con cualquier cosa, por pequeña que sea, pero es que eso no ocurría. El cambio que vi es cómo la naturaleza se abría espacio, no había nadie que lo cuidase y empezó a crecer y me vino la idea de tomar algunas fotos para intentar inmortalizar ese momento y sobre todo por compartirlo con los demás. La gente con la que trabajo todos los días, ¿no? This part of the building is... Could you start over? This part of the building is the print archives. They keep here prints and drawings, originals by Joan Miró. He discovered a very important collection of his own drawings only a couple of years ago. Also books. He has done a lot of book illustration, and generally together with the Galerie Mag.
the room has a capacity for over 50,000 prints. There are corners not yet organized in the room for people to come and look at prints, collections of prints that they can examine here at their leisure and study. This room is not for display. It's purposely a room with small windows to protect the prints from the natural light and from the sun, which is very important for this kind of paper and documents. L'arxiu on ara hem tornat, tinc l'oportunitat o la sort de tornar-lo a veure al lloc que va estar dissenyat per acollir-lo, no? És una idea molt romàntica. Òbviament jo vaig començar allà i en tinc un record increïble perquè era com un privilegi treballar aquí. I com era una becària tenia una taula de cer i tota la meva vida me vaig moure en aquesta taula fins ara. Em anaven canviant d'espai, però jo me n'enduia la meva taula de cert. És un plaer enorme per a mi estar aquí aquest dia de Santa Eulàlia a la nostra biblioteca, un dels espais més autèntics i originals de la Fundació Joan Miró, un espai dissenyat per Josep Lluís Sert, junts amb en Joan Miró, i just durant la pandèmia vam tenir l'oportunitat de fer una inversió que hem tornat aquest espai a la seva glòria original. Light is not only important here because, of course, it's necessary, but it's important symbolically. Nothing exists without light.
10.521. I 10.547. Pues no té cap valor. Va bé així? Sí, està damunt de l'altre. 80-48. L'artista va voler explícitament que la Fundació tingués 2 exemplars de cada, tant d'obra gràfica com d'obra litogràfica. 8.691. I al mateix temps també van donar a la Fundació moltes proves d'assaig o proves d'artista que ens permeten també veure tota l'evolució d'una obra. Si no està clar, posa-ho. És tan petit que és molt difícil de manipular, perquè si s'obre molt, com és un llibre relligat, em fa por que... Sí, de forçar, no? Sí. Mira, Teresa, aquests d'aquí... Que això és la suite. Doncs són els de la forma... De les formes musicals, que volia convidar un músic a participar en el projecte i Zarà li diu que no, que 2 ja són molts i que 3 serien massa. Sí, exacte. És completament a la inversa d'aquí. Això mateix. Treballa amb la planxa gran, retallada. És que l'interessant és que treballa amb la planxa gran per la suite i amb la planxa retallada pel llibre i per les proves definitives. El 55 també. 52, 53, 54, 55. Que aquesta sí que és molt, molt, molt fràgil. Helena, recordes aquest paper rapport? Aquest paper ha estat submergit amb aigua, per traspassar això a la pedra. S'entén que en el moment de transferir-lo s'ha hagut d'humitejar i el que és estrany és que normalment quedava destruït. Esclar, el que és complicat és com farem nosaltres per conservar-ho, això, amb aquest estat que està tan delicat. Toni, tu saps que han fet un estat de la qüestió de totes les obres que tenim a l'arxiu. Això és la sèrie Barcelona, són els papers reports, molts estan en molt mal estat perquè saps que s'han humitejat per traslladar-los per traspassar el dibuix a la pedra i una mica volíem saber si tenies clar com resoldríem totes aquestes coses que si havies pensat, si és una cosa que encara t'has de mirar. S'haurà d'acabar de mirar tot el tipus de problemàtiques que tenen aquestes proves, però sí que totes aquestes alteracions mecàniques el que haurem de veure és aprofitar segurament tota la part de la relava, de la fibra que ha quedat solta, per veure si podem fer una subjecció, plantejant-nos realment quin grau d'adhesió
és necessari en la peça per tal d'evitar que això pugui acabar sent una alteració amb un grau de deterior major. Per tant, haurem de veure exactament com se situen totes aquestes parts de paper en el suport original. O sigui que ens ho haurem de mirar molt. Sí, s'ha d'estudiar molt bé exactament totes aquestes línies i veure com realment les podem situar en el seu lloc d'actuació correcte. Molt bé, gràcies, Toni.
Ara s'està duent a terme la revisió de l'estat de conservació dels dibuixos preparatoris, que de tota l'obra que es conserva a l'arxiu de Miró són unes 8.000 peces. Com que són els més fràgils, doncs es va considerar que eren els primers que s'havia de revisar i, per tant, s'està revisant l'estat de conservació. Vol dir que agafem cadascun d'aquests dibuixos preparatoris i amb una tauleta digital fem un mapa d'alteracions, amb una llegenda de colors que ens distingeix diferents alteracions que pugui tenir cada una de les peces, i tot això queda en una imatge digital i, a més, també fem un document en format Excel, en format de taula, que es pugui filtrar després per veure quines d'elles tenen quin tipus de patologia, i a partir d'aquí també marquem si necessiten o no una intervenció de restauració per poder pensar en estratègies a curt termini. Bloqueo mecánico. Sí. Abierto el bloqueo mecánico, pero está acceso en rojo. O sea que es una doble seguridad. Sí. Vale. Detección de Ramón González, acceso biométrico. Sí. Vale, perfecto. O sea, se ha resuelto muy bien tú. Muy bien. Pero en general se ha dominado lo que decías tú, ¿eh? Es decir, aquí el reto ha sido que se integre todo, ¿no? O sea, quede los planos lisos, invisible todo, ¿no? O sea, no se vean las entregas. Por esto, lo único que para mí no se ha podido acabar de dominar es esta proliferación de juntas, ¿no? Sí. Porque el material, el metal, hace esto, que todos son pliegues, ¿no? Entonces está lleno de líneas, ¿no? De líneas de juntas y pliegues. Perfecte, sí. Que això s'ha de poder córrer. Perfecte. Caramba, quina perfecció, eh? El record que tinc jo dels calaixets artesanals, les planeres, realment està tot molt més perfeccionat. Sí, esplèndid. I unim els altres, llavors sembla que els altres estan relacionats i no tenen cap relació, saps què et vull dir? Que el que us referia és si no fem alguna cosa estàndard per tot i ja està. Bueno, podem esponjar una mica aquesta mistera perquè això està realment... El va entre mig, Enric, va entre primer abans de l'Urgell i l'altre és vertical, el del mig és vertical.
Enrique, llavors tu enganxaràs ara això o ens ho enganxaràs després? Jo, si us sembla, ho enganxo després. Vale. Ara deixo que posem els dibuixos i després els tornarem a treure i els tornarem a posar. Però, diguem-ne, podeu fer el planteig si us sembla bé. Sí. La idea és que vinguin per aquí, arribin fins l'arxiu i tornen a sortir per aquí. Aquesta és la idea. Comencem amb una còpia que fa de l'Urgell, del Modest Urgell, que sempre va ser un referent per a ell, i acabem amb 2 dibuixos que també són un homenatge a l'Urgell. Poden començar per una banda o per l'altra, no importa, perquè el començament i el final es retroben, no? És difícil, amb 10 dibuixos, explicar tota una vida. Clar, però per això farem més exposicions. De fet, no és tant una exposició com una presentació d'un espai, i unes intencions també de la Fundació de què es farà amb aquest fons, no? Una altra cosa que es podria fer, 2 cartel·les per això, i 2 cartel·les. Agrupar, diguem, a les cantonades oposades 2 cartel·les per allò. Intentar reproduir el mateix aquí, perquè tingui... Jo crec que sovint el més interessant de l'art és allò que no pots explicar, que d'alguna manera t'emociona però que no pots explicar. I crec que a partir del seu material preparatori nosaltres podem intuir moltes coses del sentit creatiu de Miró. Miró, deixant tot aquest bagatge, facilitava que nosaltres poguéssim anar en aquesta part oculta de l'art que ens és difícil d'entendre si no tenim més informació. La possibilitat de tenir tot aquest material preparatori és el que ens permet intuir quin era el seu punt d'inspiració, d'on sorgien les coses, quins eren els seus interessos. Com en un moment determinat que estaven treballant sobre alguna cosa en concret, van deixar-ho, la van reprendre més endavant, perquè això també forma part del procés creatiu. Començar una cosa, deixar-la reposar molts anys i després reprendre-la. Doncs el fet de mantenir tot aquest fons de dibuixos li va permetre revisar-se a si mateix. De fet, probablement Miró és un artista tan increïblement bo durant un període de temps tan llarg
per aquest treball de revisió que ha fet tan potent de la seva obra i de si mateix, i això ho fa principalment a través dels dibuixos.